amb Pablo Tallón. I 13 minuts del matí, som a la barra de bar amb el Carles Tamayo, com cada dilluns. Carles, què tal? Què tal? Doncs, saps que em van intentar robar el mòbil l'altre dia? No fotis? Sí, jo vaig pensar, però no tot és negatiu, perquè vaig pensar, sabeu, la setmana passada, o sigui, la setmana anterior, vaig utilitzar el telèfon molt poquet, Sí, o sigui, tant. 6 hores al dia, que va ser tot un rècord per mi. La setmana següent va ser 12 hores al dia, o sigui, molt malament, perquè com no hi havia programa, era Setmana Santa, vaig dir, bueno... Bueno, no em fotrà bronca, no? Exacte, però com em van estar a punt de robar el mòbil, vaig pensar, quina llàstima que no me l'han robat, perquè és la desintoxicador. Maquillaries l'estadística. Clar, desintoxicació segura, però no. La pregunta és quan vas trigar a donar-te que t'havien robat el mòbil per veure el nivell Us explico la història? Sí, home. Home, i tant, per favor. Estava gravant... tenia el mòbil jo sobre la taula i va venir un tio a demanar diners. Estava a un bar aquí de Barcelona. Va venir amb la tècnica aquesta de que porta un paper, en plan de, por favor, no Total. sé què. Et posa el paper sobre el mòbil i t'agafa el mòbil. Aleshores, és una tècnica que ja sabia, que no, és bastant coneguda. Aleshores, uns de darrere m'ha dit, cuidao, que t'ha pillat el mòbil. Vaig mirar sota el paper i, efectivament. Sí, Aleshores, vaig anar en plan, por favor, devuélveme el mòbil. Vinga, va. Sí, i el tio va fer, no sé, era el Mago Pop, va fer un plop i va desaparèixer. I em va dir, catxea'm, el vaig catxear i no el trobava, I no tenia còmplice? No. Bueno, jo el vaig dir, mira, sí que el tens tu, l'acabo de veure, sé com funciona, d'aquí no te'n vas, però el catxeava, les butxaques i tal, i no sé exactament què va fer, però jo recordo veure el mòbil a la seva mà i fa ploc, i desapareix. Necessitaves Arnold Schwarzenegger. Clar, però dic, això sí que és màgia. Potser Hogwarts existeix i aquesta persona ve directament El vas abraçar, no? El lladre. No, i al final vaig dir, bueno, Què va vas ser fer, ja una al mica final? incòmode, I què vas fer? O sigui, No, en vaig aquest dir, moment... mira, sí que el tens tu i tal, a uns amics vaig dir, mira, truqueu a la policia, i al final l'home, pues, davant la incomoditat de ja estar allà, jo el tenia agafat, em va dir, bueno, pues aquí lo tienes. I, bueno, pues, I d'on el va treure? Uau. jo crec... A veure, tinc la teoria jo de que devia tenir algun fil o alguna que anava per dintre la mànica per la jaqueta perquè va caure, jo crec que per l'altra màniga dins un bolso que tenia. Uau. Jo crec que devia ser això, perquè la mà la tenia així, que va fer plaf, i va desaparèixer. A mi això m'ho van fer al Raval amb la cartera. Sí. També anava per la nit, em van fer el Ronaldinho, també m'ho sabia ja, vaig posar la mà a la cartera i vaig dir la cartera. I em va dir, no, registra'm. Clar, tu podies registrar que no tenia res, Que no però és que tenia llavors res. uns amics que venien per darrere van veure com la va agafar i va fer flash cap endavant, que hi havia un altre que ja Hòstia! corria amb la cartera. Ostres. I llavors vam haver d'anar a enganxar el seu còmplice. Pablo Terminator Tamayo, Aquí. Total. Los Sí, que justicieros. ningú ens robi, El millor d'això és que jo ara estic gravant un videodiari que ja us explicaré. Ja algun dia vindrem al videodiari i us explico. El videodiari? Estic fent un videodiari des del 8 de març. Sí, un dia us faré preguntes aquí. En directe un dia jo us explicaré. Però clar, el millor d'això era que com estava gravant el videodiari ho tinc tot gravat. O sigui, tinc tot el procés entre que l'home ve, ens demana els diners, se'n va, ens demana si els diners, em roba el mòbil i està tot gravadíssim. O sigui, un reality de la teva pròpia vida? Sí, una mica sí. És això, però, Sí. ara estàs gravant o no? No, ara no, perquè ara estem en directe per YouTube, a més. Sí, clar, és igual, només ho has de recuperar del YouTube i ja està. Però jo ara m'he obert aquí el YouTube per si la gent comenta pel xat, que hi ha xat en directe, doncs llegim els comentaris, no? Com si fos Twitch. I tant, Home, i tant, això ho per podem favor. fer. Ara a Twitter se'ns ha espatllat l'invent. Per Twitter no l'estem fent en directe. Però YouTube és millor, Coses a mi d'Elon YouTube m'agrada Musk. més. Clar, perquè a més pots comentar, ho podem Clar. llegir, ho podem veure. Si algú Vull dir comenta que- per YouTube, ho llegim ara en directe. Doncs feu el favor, entreu al YouTube de l'Aquí Catalunya, que ens podeu veure i no només escoltar. Que a més, ja que tenim aquest estudi, Home, i tant, amortitzem-ho, per no? favor. Però jo avui Sí, porto ens outfit especial. El Tamayo ve S'ha de amb veure el outfit Tamayo avui, exacte. especial. Sole, tu també, Soledad Domínguez, bon dia. Jo també, és més discret, bon dia, però jo també porto aquí el meu senyal. Què és això? Què és això que portes? Això són les relíquies de la mort. De Harry Potter, Aquesta clar. pregunta no es pot fer. Pablo, t'hauries d'haver documentat abans. És que ara quedaré Ens hem quedat amb fatal la bufanda, tota amb les aquesta hora. ulleres i la vareta. El Kotaku diu bon dia. Ja tenim el primer comentari. Ja tenim Bon el dia. primer. Sí. Tu vens, Carles, per si no ho saben, perquè hi ha gent que ens està escoltant només amb el jersei oficial de Hogwarts, podríem dir, no? El de Gryffindor. El de Gryffindor, que és el del Harry. I no només és l'única cosa que porto de Harry Potter, sinó els mitjons i els calçotets també. Tot, I si us quedeu fins al final ho veureu tot. A l'Aquí Catalunya. Això YouTube t'ho censura, no? Si ara el tio es fotés, crec que no. Jo no. Home, però Els calçotets... mitjons sí, A veure, no? mitjons O sí, sigui, a veure. el peu sí que el A pot veure, posar a veure. sobre la taula. Els Vigila que mitjons aquesta són taula de és nova, Robinson. Una altra cosa que no la posis sobre la Aquesta taula, sisplau. A veure, Són de Ravenclaw. Ah, molt bé. o sigui, és amb el segell oficial, entenc Ai, que que d'una se'ns cau. altra escola. D'una altra casa de Hogwarts. Qual és mi càmera, no, una mica? Sí, bueno, no sé si s'ha vist. A la gent de YouTube això ho està gaudint ara, que flipes. Mira, bon dia, gent, diuen Cudeiro. Bon dia. El Cudeiro, doncs bon dia, Cudeiro, no? Li ha agradat a Cudeiro els mitjons del Tamayo? Ara, quan respongui, Podem veurem. respondre. Cudeiro del Chino Cudeiro? Correcte, és el mateix. Que clar, que estem parlant de Harry Potter, que direu, un altre cop Harry Potter, no? És que la història és que HBO farà un reboot de la saga en forma de sèrie, no? És a dir, tornarà a explicar la història de Harry Potter, que ja ha explicat el llibre, que ja ha explicat la pel·lícula, però en format sèrie. I llavors hem portat, hi ha el Carles com cada dilluns, hi ha la Sole Domínguez, que també és molt fan de Harry Potter, per obrir un encès debat, una encesa polèmica.
crec que no serà tant perquè estan bastant d'acord, sobre s'ha de fer o no aquesta sèrie. Però primer, no és HBO, sinó que han canviat el nom i ara es diu... O sigui, és Max. Ara és Saps Max, que eh? HBO va passar a dir-se HBO HBO Max Max, sí. i ara ja és Max. I ara ja és Max, eh? Max? Sí. Oh. Però no m'agrada. Problema No de has vist a marca o Max? què? Llavors Clar, de preguntar a la Mariola. HBO molava. Ara Max, no sé les raons, però ara és Max. Max, Mariola. Max és la Pepsi, Max. però no HBO, no? A la Mariola que li van. Sí, estic amb tu. Molt bé. Llavors, què, a favor o en contra? A veure, a mi, la veritat, o sigui, el món de Harry Potter és un món que es pot explotar moltíssim. No és com Jurassic Park, que al final va del que va, d'uns dinosaures que l'alien, saps? Vull dir, al final totes les pel·lícules i tot el que es fa és bastant semblant. El marge l'univers- és reduït. Clar, jo entenc que Jurassic Park tot és igual perquè és Jurassic Park, i és el que hi Res ha. més. Clar, de l'univers de Harry Potter jo crec que es poden fer 200.000 històries guais. Aleshores, ara, tornar una altra vegada a la mateixa història que ja tots hem vist, que a més... A veure, és veritat que les pel·lícules no estan molt ben fetes, sobretot a partir de les 5, els No llibres... estan molt ben fetes les A partir pel·lícules, de la eh? 4 comença Sí. a decaure el tema. Sí, Clar, eh? el meu llibre preferit, jo recordo que de petit era el 6 i la pel·lícula és horrorosíssima. Clar, potser fins a cert punt pot estar guai ara veure una recreació més fidel dels llibres, però penso, fa falta? La veritat que no, llegis el llibre i punt. I a mi em molaria veure altres històries com coses que els fans han comentat moltes vegades, que era la història de Voldemort. Val. A lo Star Wars. Que és saps? el de gran cop et fan- dolent, no? Clar, Exacte. com a Star Wars, que de cop et fan el passado de Darth Vader, pues Sí. el mateix, amb Voldemort. O a mi m'agradaria també, a mi el que més il·lusió em faria és una sèrie, una pel·lícula dels fundadors de Hogwarts. Que ja, pues, la gent que és fan sap que Gryffindor, Ravenclaw, Slytherin i Hufflepuff són 4 persones que van fundar Hogwarts, ¿vale? Pues Val. veure com la van fundar i per què i tal, joder, això seria molt guai. O la sèrie dels merodeadors, Clar. és a dir, els inventors d'aquest mapa de Hogwarts que permet veure, no sé si ho sabeu, però existeix un mapa que es diu el mapa del merodeador, Sí. que permet que tu tens aquí el mapa davant de la taula i pots veure a cada habitació i a cada estança de Hogwarts qui hi ha, veus uns pauets que es van movent. Doncs a veure qui crea aquest mapa, amb quina intenció, l'ha de fer trastades, és evident, però una mica les aventures de quin és el procés de creació d'aquest mapa seria també molt interessant. Jo crec que o sigui, el món és tan... O sigui, es pot fer tan expandit com vulguis. Aleshores, em sembla... A mi, com a fan, em fa una mica ara de pal tornar a veure Harry Potter, És que una ja la idea, mateixa sí, història. Estem d'acord que és una Sí. idea Slytherin, és a És dir, el que Slytherin. busca és guanyar pasta. Idea Slytherin, És has una dit, idea Soler? No, Slytherin, però guanyaria sí. pasta, jo crec que guanyaria pasta en qualsevol cosa. O sigui, no entenc per què ara torna a fer... O sigui, 10 anys de Harry Potter, la mateixa història que ja tots... Cada una de les cases, Pablo, perquè t'estic mirant, cada Sí. una de les cases, diguem-ne, els membres d'aquella casa tenen unes característiques. Llavors, Val. els Slytherin són ambiciosos i busquen sobretot un rendiment ràpid. Ah. Per tant, per això dic que és una idea Slytherin. Són com els especuladors de casa nostra. Correcte. Lo Gryffindor, és a dir, lo valent, hagués estat això que està dient el Carles, és a dir, fer tota aquesta expansió de l'univers Harry Potter i buscar altres històries. És a dir, buscar la història dels fundadors, Però la buscar la història dels història fundadors d'altres cases és superguai, de eh? La història dels fundadors és molt guai. O sigui, eren 4 amics i era l'època en el que la gent, els muggles, vale, els que no eren mags, mataven els mags. Vale? O sigui, les bruixes Parles les dels cremaven. muggles com si no anés amb tu la cosa, clar eh? que no, M'agrada. els muggles per mi... Jo seria Slytherin, jo els cremo tots. A mi deixa'm. No màgics, No, clar, no màgics. o sigui, la teoria és... Us explico, eh? O sigui, els muggles cremaven les bruixes, els bruixots i tal, Sí. vale? Aleshores, la forma d'afrontar-ho de cada un dels fundadors de Hogwarts va ser diferent. Aleshores, el que deia el Salazar Slytherin era a mi, si em volen matar, doncs jo també els vull matar a ells. I per això hi ha aquesta cosa que està com molt enfadat amb els muggles. El però ojo perquè- por ojo. Clar, el ojo por ojo. I en canvi Gryffindor deia que no, que vale que ens estan intentant cremar, però nosaltres hem d'estar per sobre de tot això. Però hi ha comentaris, et llegeixo? Sí, home. Mira, diu, són Mad Max ara, s'han begut l'enteniment amb aquest projecte de Harry Potter. I també diu, però Animals Fantàstics no explica la història de Voldemort o estic flipant? No, Animals Fantàstics explica la història de... Com es diu? Un altre dolent. Ostres, l'enemic de Dumbledore. Ah, ara no em surt el nom. Sí, no, és que això és Gandalf? tan dolent. Gandalf. No. Grindelwald, és veritat. Home, tu, Pablo Sánchez també posat al dia. I bon dia des de la terreta, també. Bueno, la gent comenta les seves coses. Tenen les seves converses Amb paral·leles. les el seves xat. històries, no? Escolta, tornant a la revisitació de les pel·lícules, és a dir, per mi la pitjor idea és que tothom, si comencem a fer un altre càsting per buscar qui serà Harry Potter, qui farà el paper d'Emma Watson, qui farà de Snape, és que tot això ens farà patir, els fans. És a dir, perquè jo no m'imagino ningú altre diferent de l'Enrichman en el paper de Snape, per exemple. A veure, jo crec que si ho fan bé... O sigui, a veure, jo penso com a consumidor. Jo penso, dic, a mi ara tornar a veure una altra vegada Harry Potter i tal em fa ser pal. Hi havia amics que també em deien, sí, molt pal, però t'ho veuràs tot. Però ho veuràs. Sí, això ho Ara, saben. a dia d'avui no ho tinc jo clar que ara ho vegi, però bueno, segurament sí. Però jo crec que si ho fan bé, veure una altra... O sigui, també potser segurament en el seu moment deien el mateix de Superman.
I ara ja estem acostumats a veure diferents Supermans. O Segurament Spider-Man, el James Bond, no? Per mi Sean Connery no podria ser. Avui llegia unes declaracions de l'Elijah Wood sobre aquesta idea també de Warner de tornar a fer El Senyor dels Anells. Sí. O Pesaos, d'expandir vale, ja. aquest d'allò. Ell deia, em fa por, diu, perquè la idea original de Peter Jackson de fer El Senyor dels Anells era sobretot per algú que està enamorat de l'obra de Tolkien i que vol portar-la a la pantalla. Llavors, el motiu original, evidentment, volien fer diners. Això no és una indústria. Però el motiu original, el motor, era recrear allò que a tu t'agrada tant. Clar, aquí el risc és que vulguem només fer diners i, per tant, anem a buscar l'espectacle per l'espectacle i embogim amb els efectes especials, que jo crec que és una mica el que va passar a les pel·lis originals de Harry Potter, de la 4 en endavant, que tot era a veure tot el que podem fer en pantalla, i es va perdre una mica el contacte amb els llibres. Sí, però jo és que, mira, hi ha coses de l'adaptació dels llibres que no entenc, eh? Potser per això jo el defenso... O sigui, si de cop fan una adaptació superfidel i tal, potser ho defenso. Perquè la batalla final de Hogwarts, al final, spoiler, ¿vale? Harry Potter... Horrorós. Sí, Això la Sole m'ho va dir. Em va dir, jo això tampoc. Però, vull dir, la batalla final, a nivell narratiu, està ben pensat perquè té lloc al Gran Comedor, ¿vale? Que és Val. o sigui, tu quan mires la primera pel·lícula i llegis el primer llibre, el primer contacte que tens amb Hogwarts és al menjador, Sí. amb les veles flotant Jo i això tal. me'n recordo. Clar, aleshores tenia sentit que la batalla final fos el menjador aquest, perquè a més és un menjador que fos està cíclic. destrossat. Clar, un menjador destrossat, que a més apela molt al tema de la nostàlgia i tal. I en canvi, el David Yates, que és el director de la 5, la 6, la 7.1 i la 7.2, t'ho fa a un cobertizo aleatori random, que és com, per què estan lluitant aquí? És que jo No, i al indignadíssim. final de la vareta, per l'amor de Déu, al final del que passa amb la vareta de Dumbledore, és a dir, portem tota la sèrie, 7 llibres pendents d'aquella vareta de poder que és la que converteix el seu propietari en l'amo de tots els mags, i com se'n desfà d'ella el Harry al final. Fins aquí, llegeixo, no diré res més. O sigui, jo en el cinema... Al final acabarem defensant que la sèrie s'ha de fer per subsanar tots aquests errors, jo crec que només això, sobretot, jo crec que la primera i la segona pel·lícula les deixaria tal qual, és a dir, no sé si podem saltar No, i la directament. tres també. La tercera també, és I la veritat. quarta també m'agrada a mi. Prisionera- A mi la quarta ja comença aquí a haver-hi coses que no m'agraden. Per tant, sisplau, senyors de Max, comenceu de la 4 A partir de endavant. la 4. O sigui, les altres deixeu-les estar, que ja estan bé. Jo, per tancar el bloc Harry Potter, us he portat un regal. Els Harry Potter Bertie Bots. Vins. Que direu, què és això? Què és? Vots o Explica't vins? això. Vots o vins? Grajeas de todos los Bots sabores. vins, bots vins. Jo què sé. Què és això? Què és Què això? és això? Doncs no sé, que ens ho Això és- expliqui mira, Tamayo. El que anem a fer ara és molt de youtuber, eh? Vamos Doncs- a provar coses. Un unboxing? Va, fes un unboxing. Per que us feu una idea, Aquí algú pot tastar un caramel amb gust de plàtan, que dius bé, però també pot tocar pebre, gers, búger. Búger? Què és búger? No Això serà és de Harry burger? No Potter. serà burger? A mi m'heu escrit búger. Burger. Aquí algú s'ha deixat la hi ha merda. gust de Ou podrit, no? Ou Rotten podrit, vomitar... cera d'orelles. o Cera alguna cosa d'orelles, així. sí. Cera d'orelles. Aquesta és la Sèrio? que més por ens fa. Que jo no he esmorzat. Esteu va. preparats o Cera no? d'orelles. No, Sí, obre, sí, sí, obre. va, Jo no he va. esmorzat, fes també, els això. honors. Va, Jo sempre he no tingut esmorzar. sort, La pitjor que m'ha tocat és així com picant i tal, però era Puc bona. repartir jo? Ho reparteixo Sí, jo? Sí, sí, va, va. fes. La mà Perquè tu et innocent. deus saber. Encara innocent. Però innocent, O sigui, perquè tu ja te'ls deus saber. No me'l sé, t'ho T'has juro. rentat les mans? O sigui, el teu... Bueno, la veritat que no. Bueno, agafem 2 cada un. Sí. Va, Hi ha més números? Ui. Bueno, n'he agafat 5. Hòstia. Pues el 5 allò... Matrix de cop, eh? Escolta, Però els ja que estigueu, reparteixes, No havies de repartir. Reparteix. Ah, vale. Clar. els que estigueu a casa podeu fer Així una que tires per cosa... darrere la taula. Els que estiguin a casa i si volen participar a l'experiment, Vinga, que va. vagin allò Vinga. al calaix que tothom té amb les espècies Sí. i que agafin Xungo. així, sense voler, saps? Amb els Dues. ulls tancats, Amb els ulls tancats, exacte. Jo he triat el blanc perquè he pensat que igual no té... que és una estafa. Buscar el vermell és com que segur que és el... Jo he agafat el que té truco, colors no? Gryffindor, aquí Jo al el meu costat té una directament. pinta de cera, El que ja meu és veuràs blau. tu. El meu és groguenc. Vinga, aquí comença. El teu, Vinga, Carles? És vermell, és Matrix, això, eh? A veure... Ah, doncs si tu Comences agafes tu? vermell, jo canvio, pel No, però groc. tots a la vegada. Tots a la no? vegada. Tots, L'hem eh? de mastegar Vamos o a se'n morir. passa, això? Sí, Si mastega, mastegues algú mastega. surt més ràpid, aleshores no... Masteguem. No hi haurà moment No. incòmode. Masteguem, Ara us quedeu amb la Espera, música no. de fons. Clar, això per la ràdio és meravellós, no? El meu és fatal, Hòstia, mare meva. El del Carles és dolent. És Banana, plàtan. El meu és fatal, també. Jo crec que m'ha tocat Ah, el sí, de això, cera, vull dir, és fatal. Que asco. El meu és bo. Crec que és el de... Jo no vull menjar-me. Jo no he començat encara. Per Vaig... estadística t'ha de tocar bo. Que asco. Posem mare aquí meva. un paperet pel Carmel. Sisplau, un paperet Tu també vols, per aquí, també? sí, sí, sí. Espera. Aquest el té teu, gust de Pablo? cera o alguna cosa així. El meu és pebre. Bueno, però el de pebre està bé. El meu té gust a terra, és que és molt fort, és veritat. A terra. Té gust a terra, però és com menjar a terra, literalment. Com ho han fet, això?
Però com saps que és cera, Soler? Ai, perquè tinc un gust com a Marc. Bueno, no ho sé, no l'he menjada mai, però vaja. Ja no ets tan fan de Harry Potter, Per associació... Bueno, escolta, Ja estàs carosíssim, això em col·loca amb el mateix d'allò que el Dumbledore, que sempre li tocaven els de cera. Per tant, escolta, el teu? sóc una tia important. El meu és bo, jo crec que era sabó, però no estic segur. Atenció, és bo, és sabó. A veure, l'única persona no. que em passa sabó i diu, que bo. No, però és net, o sigui, no és com la guarrada de la Sole o... Però estic flipant. O sigui, Vols un altre? Tenia gust... Vale, va. Anem a jugar. Vinga. Però tenia gust a terra, eh? A terra, com d'anar a l'hort i posar-te a terra a la boca. Molt heavy. Aviam, aquest de què Aquest que és? m'has donat té un color inquietant, eh? Jo tinc un vermell, va, anem a provar. Aviam. Aquest és bo. Aquest Bueno, és va. com cirera. Ara sí, A eh? mi m'ha sortit un vot, també. Almenys queda bon gust de boca. És de mango o alguna cosa així. Veus? Va, Doncs ja mentre estem està. xerrant, provarem. Ai, que Aquest gosaràs. està... Doncs vinga, va, mentre mengem Va, carmels, Albert. clar, sabeu que cada setmana hem de buscar un hobby pel Carles Tamayo. No tinc vida, eh? Soc d'aquesta gent que dona ràbia perquè diu mi trabajo és mi hobby. Mi trabajo Jo vull que és em mi peguin. hobby. Jo vull tenir un hobby de veritat. Pot ser guionista per la gent de Max i així Home, ja ho doncs arreglem això tot, seria un què. escolta. De moment, clar, tots els que li hem proposat, o la majoria, els últims, és, bueno, sí, ja ho he fet. Us dic una cosa, el d'avui jo crec que no, Carles. Avui et proposem sortir a navegar. Hòstia, però jo vivia en un barco. No, és veritat, és que ho he fet tot, si és que és veritat, o sigui, què estem fent? Què estem fent? Si ho ha fet tot. Vivia en un barco, en sèrio? No Clar, sabíeu? Bueno, ara us sí. explico. Sí, Ara clar. us explico. Anem a escoltar a veure... Sí, no? Sí, navegar. home, pots sortir amb el rei a Sant Xenxo, no? També. Que ve aquesta setmana, si Has- correm molt... Has dit San Xenxo? Has dit Con San CH Xenxo? lo ha dicho, ¿eh? Ya Home, estaba és pensando, que- ¿cómo dice? San Xenxo. És que ho poseu... Xenxo. Jo mai podria anar a Galícia, Sole. Jo des de les Tanxugueires... Ara ho he dit bé? Has dit molt bé. Ah, com he pres. Vela. Per què vela? Doncs perquè, home, és una activitat, ja et dic, que està de moda, però també perquè pot aportar moltíssimes coses. Per això volem saludar el Ferran Requesens, director de l'Escola de Vent de Badalona. Bon dia. Hola, bon dia. A veure, quins requisits hauria de complir el Carles Tamayo si volgués fer vela a partir d'ara? Sobretot ganes. No hi ha cap requisit. Ganes i amb ganes d'aprendre, sempre. Ganes i ganes d'aprendre. No cal tenir allò, Sí. el teu propi valer, per dir-ho així. No, avui en dia no. Avui en dia, primer tens que començar amb algun curs i si t'agrada, t'enganxes molt ràpid. I a més amb les sensacions tan bones que té el mar, Però dic, no hi ha paraules. si jo me'n vull anar, per exemple, un cap de setmana a Menorca i vull pilotar jo l'avió... Ai, a l'avió. No facis un curs de No vela. pujarem amb tu. Clar, dic, A veure, què ets a fer per poder-ho hi fer? ha dos tipus de, diguéssim, de forma de navegar. Diguéssim, el de tema de creuer, que és tan camarot, com a dir, que jo vingui en un barco, vale? I després hi ha la vela lleugera, que és més, diguéssim, més de lleure, més el barco és petitó, no té camarot, i és més, diguéssim, per mi, té més contacte amb el mar. Amb això no creues per això fins a les Balears, no? Amb la vela lleugera. Això no. Una cosa és tema lleure, que és anar a donar la volta o passar unes hores, i l'altra és ja passar dies. Però et requereix una forma física especial? No. No. Sempre depèn de les condicions del mar. Claro. El mar sempre et dic que és el millor amic, però de tant en tant vigila. Però estem Perquè, parlant, clar, pot haver-hi una briseta, com pot haver-hi un huracan. que són I de tens que saber. vela, no? El què, perdona? Són de vela, del que estàs parlant, o sigui, per anar amb vela o amb motor. Parlant vela. Però això ha de ser Parlant vela. complicat, Hi ha, no? hi ha el creuer i el vela lleugera, que és més petitet. Però dic, per anar amb vela ha de ser complicat, no? Perquè has de saber... O sigui, entenc que si el vent ve d'una direcció, tu has d'anar només cap a aquesta direcció. Bueno, per això estem als cursos, fem els cursos, i a partir d'aquí la gent es va enganxant. Escolta, i abans del Clar, curs és com- hi ha una prova Digue, zero, digue. saber si em marejaré o no a dalt Clar. d'un vaixell, perquè és el primer que em plantejo. És el que té. El creuer és molt més fàcil de marejar-te. Jo em marejo. Estic a sobre a la proa, no hi ha ningú problema, però baixo el camarot i em marejo. Agafo la del barco de la lleugera petit i és molt difícil. Però bueno, hi ha gent que es mareja, encara que sigui petit el vaixell. Jo feia Optimis quan era petita. Optimis són aquests vaixells de vela, bueno, barquetes de vela pels nens que surten pel costat del port i Sí. tal, i em vaig traumatitzar, vaig deixar de fer Optimis perquè vaig volcar dins del port. I em va fer tal fàstic que vaig dir, vaig més. Però la veritat que era entretingut. Clar, quins beneficis té? Són processos. És a dir, practicar vela, a què ens ajuda? Bueno, a desconnectar de tot. Sí, Estàs, diguéssim, si vas sol en embarcació, si és vela lleugera, agafes un barco un làser, un pico, diversos barcos que hi ha individuals, vas sol i desconnectes. Ets el rei. Quan estàs dintre al mar, ets el rei de tots. Ets el rei. I les sensacions. Per això el rei és que fa... no hi ha paraules. Tinc que provar. Però entenc que, ara que preguntàveu de força física, has de tenir com certa força, no?
No, No? depèn de les condicions del mar. Si surts un dia que hi ha força 7-8, sí. Però si surts amb una vegeta de 5, 6, 7 nusos, que vols anar molt tranquil, cap problema. I pots explicar alguna anècdota que hagis viscut tu així xunga, ja per curiositat? El dia que dius, Per hòstia, veure si avui... t'apuntes o no t'apuntes, sí, no, però a mi m'agrada, A mi això m'agrada, la veritat. Sí, jo, de fet, quan vaig anar a un barco, la meva idea era intentar treure'm el per, que al final no ho vaig fer. I no vas fer-ho mai, No, al final no. Però ja, sí, em sembla guai, en plan, ja, és que tinc una mica a explicar que quasi cauen. Una de les més xungues va ser fer un curs, no sé si amb Borian, vale? I estava fent el curs amb dos persones i va entrar, que abans no existia, tanta internet, tanta informació meteorològica no existia. I vam trobar un glob d'aquests de llevant, una tempesta brutal, que vam volcar el barco i ens vam ficar tot sota. I quan va passar, vam desvolcar i vam sortir. Bueno, va ser ensurt i ja. Passa Un Tintín, ensurt, també. ja està. Tot està Tintín. Tens que sempre anar amb precaució, sempre. Espera, aquí en el xat de YouTube Com tots els pregunten, esports. no és un esport de rics? De rics. De risc. Sí. No, rics. De rics. rics. No, avui en dia no. Potser abans era, el deporte de ricos, potser sí, però avui en dia hi ha un mercat molt gran de segona mà i tothom ho pot practicar. Tothom. Doncs mira, ens ho apuntem. Ferran Requesens, director de l'Escola de Vent de Badalona, t'agraïm molt que hagi estat avui a l'Aquí Catalunya. Merci, gràcies. I, Carles, no sé en quina posició del rànquing queda tot això. És a dir, clar, tu ja vens del mar. La setmana vinent ens explicaràs què feies, com vivies en un Us vaixell. explico, la setmana que ve. La setmana Vale. vinent... Vale, però ens veiem ara per Sant Jordi. Per Sant Jordi, home, aquest diumenge a carrer Casp, a Amb partir de les 10, moltíssima il·lusió, aquí Catalunya És que el dia de Sant especial. Jordi és el meu dia preferit de l'any. I anunciem ja qui ens acompanyarà també a aquella hora. Vale? Vinga. Vols saber? Jo no sé. Andreu Buenafuente, Ui, ui. a l'Aquí Catalunya, sèrio? des del carrer Casp. Buenafuente i Carles Tamayo. Oh my God. Bueno. A la part? Estareu. Ui, quina vergonya. Ara s'ha posat Ara nerviós. s'ha posat vermell tot, Ara de cop em fa gràcia treballar el cap de setmana i tot, Has vist? ara vols venir, Soler? Ara vull venir. No, és que treballo el cap de setmana, per tant vindré segur. Doncs aquí estarem. Soledad Domínguez, gràcies com sempre. Vale, I Fins ara. dilluns, o sigui, Sant Jordi, i dilluns explico lo del barco. I dilluns al vaixell. Vale, estigueu al tanto aquí, O sigui, aquí les coses I en poc a directe a poc. YouTube, que així podem anar llegint, que això està guai, I en no? directe a YouTube Clar. anem llegint comentaris, i Clar. tant que sí. Carles Tamayo, gràcies com sempre. Ens vosaltres. retrobem el diumenge. Diumenge. I nosaltres a la tornada, Tortell Poltrona, a l'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya, amb Pablo Tallón.